Estan fent els últims retocs a les 17 carrosses que acompanyaran els Reis Mags en la tradicional cavalcada que recorrerà els carrers de Tarragona i així tots els nens i nenes puguin donar la benvinguda a Melcior, Gaspar i Baltasar. Una feina no gens fàcil de realitzar i que porta diverses setmanes de preparació prèvia i una trentena de persones treballant en les carrosses. El dia de la sortida per nosaltres, com aquell qui diu, és el de menys, no? Perquè hi ha una feina prèvia important, doncs, de posar els grups electrògens que donen llum a les carrosses, anar-los a buscar, carregar-los de benzina, comprovar-los, netejar totes les carrosses, anar-les a buscar a una altra nau que tenim en un altre magatzem municipal, estan tapades en plàstic perquè durant l'hivern s'embruten, doncs, però tot i així s'ha de fer una gran tasca de neteja. Hem de localitzar tots els tractors, tenim 17 plataformes. Com mana la tradició, els Reis Mags d'Orient arribaran en vaixell al port de la ciutat i faran el mateix recorregut de cada any, però amb la novetat del lloc on ses majestats faran les primeres salutacions a la ciutadania i es faran els primers parlaments. Enguany serà al balcó del Teatre del Pòsit de Pescadors. Tot seguit s'il·luminarà el cel amb un castell de focs i després començarà el recorregut amb les carrosses on repartiran 2.500 quilos de caramels, enfilant el pas fins a la plaça de la Font. Allà caminaran fins a l'Ajuntament on l'alcalde de Tarragona, Josep Fèlix Ballesteros, els hi farà entrega de les claus de la ciutat per tal que els Reis Mags puguin deixar els regals a totes les cases de Tarragona. Carrer Reial és on comença realment la cavalcada. Carrer Reial, plaça dels Carros, carrer Apodaca, carrer Unió, una volta sencera a la Rambla i a la següent volta ja enfilen pel carrer Sant Agustí fins a la Rambla Vella. Llavors els Reis baixen de les carrosses a Rambla Vella i entren a la plaça de la Font a peu, que hi ha un passadís fet expressament perquè puguin entrar i els nens es poden veure allà molt a prop, tiren caramels, i és una entrada triomfal. En total, prop de 500 persones participaran en la cavalcada dels Reis Mags per tal de fer de la tarda de demà una tarda màgica.